en el que ens vam banyar i ara només hi ha 4 pedres, aquell bosc on ens vam amagar, tot revolcant-nos enmig de les herbes. Recordo aquell riu per on vam caminar aquella nit prop de Cubelles, el terra moll i el soroll dels grills, aquelles nits dormint sota les estrelles. Com la sorra espera el mar quan la marea puja, com la terra espera urgent l'aigua de la pluja. Sé que hi ha un oasi darrere aquella duna. Crec que les trobades aquestes comarcals és un punt positiu perquè les jugadores que durant tota la temporada s'ho mereixen. És un premi per elles poder venir aquí, disfrutar d'això, i si guanyen aquest torneig també poden anar a un altre torneig, que és un cap de setmana i elles estan molt contentes. És la primera vegada que vinc i m'ha agradat molt. Estic molt content amb els companys. Bueno, a mi em sembla bé perquè, a part de que aprenem, disfrutem del futbol i més ara a l'estiu que ja no juguem amb els nostres clubs, i això que ha dit ella, que coneixem a molta gent i més que res per passar-nos-ho bé i aprendre. Lluny de la llum que feien les faroles, com la sorra espera el mar quan la marea puja, com la terra espera urgent l'aigua de la pluja. Sé que hi ha un oasi darrere aquella duna, com el sol espera l'eclipsi per poder estar amb la lluna. La federació organitzi aquestes coses em sembla molt bé perquè així podem conèixer gent del nostre nivell i ens ho podem passar molt bé amb elles i disfrutar molt d'aquests tornejos i, a més, treballar més i cada dia anar aprenent més, perquè això és una gran experiència. Per les noies de la meva edat, per tot, és una gran experiència. A mi podríem fer-ho més sovint, que continués. Ja que ja hem començat aquest any, ho tornem a fer l'any que ve, que sigui una continuïtat, perquè a més pels equips de tota la comarca està molt bé fer-ho. La canalla, per exemple, a veure, es reuneixen amb canalla que no coneixen i és una altra experiència per ells. I per nosaltres també, pels entrenadors. La marea puja, com la terra espera urgent l'aigua de la pluja. Sé que hi ha un oasi darrere aquella duna, com el sol espera l'eclipsi per poder estar amb la lluna. Això s'ha fet, principalment, feia temps que no es feia, des de Federació hem volgut tornar-ho a tirar endavant, i el motiu de fer-ho és per donar oportunitat a nens que potser no poden jugar amb l'absoluta. I doncs fem comarca, ens atencem més als clubs. Avui mateix aquí a Igualada, doncs, la directiva de l'Igualada està molt contenta de que puguem fer aquest acte aquí, igual que les altres seus que hem anat. Bé, per nosaltres, per la federació, avui és un dels dies més importants. És el dia que tenim quasi prop de 1.000 jugadors en nom de la catalana, amb les seves territorials, per tota Catalunya, amb les 4 seus que tenim. Diguem-li que és la cloenda de la temporada pel nostre futbol i sobretot pel futbol territorial. Aquí a Igualada, tant com al Prat, com a Salou, com a Figueres, per nosaltres és el nostre dia i és un èxit total.